A partir d'un exemple pràctic, us proposem una metodologia de gestió per processos per tal d'aplicar als nostres centres educatius. Començarem per un recordatori del que entenem per procés, que de forma resumida el podíem concretar com el conjunt d'activitats que proporcionen un alt valor afegit per als nostres grups d'interès, o bé per un altre procés. D'aquí la importància de la interrelació dels processos en les nostres organitzacions. Recordem algunes de les característiques que haurien de descriure els nostres processos, sense oblidar que en aquest treball continu sempre ens hem de preguntar per a què fem el que fem, de tal manera que assegurem que l'acció continua tenint sentit. És molt important determinar quins elements formen part dels nostres processos. Tot i això, no hem de caure ni en la simplicitat ni en l'excessiu detall, que ens paralitzaria. El que sí és molt important és consensuar quan el resultat del procés serà de qualitat. I, evidentment, assegurar que el resultat és proporcional als recursos esmerçats. És el que anomenarem eficiència del procés. Visualitzar un centre com un procés determina aquests tres nivells de gestió: el procés, els subprocessos i l'acció controlada mitjançant els procediments. Tornem a repetir la importància de verificar que les entrades al procés estiguin controlades, el que anomenem control de proveïdors, per tal que el procés s'executi eficaçment i proporcioni unes sortides que assegurin els requisits del servei i la satisfacció dels nostres clients o parts interessades. Anem a veure ara els ítems que formen part de la caracterització dels processos que fem en els nostres centres. Com us havien dit abans, ho farem a través del procés d'assessorament i reconeixement acadèmic dels aprenentatges assolits mitjançant l'experiència laboral o en activitats socials establertes. Una nova activitat que els centres podem decidir si incorporem a la nostra activitat, però que si la fem haurem d'incloure al nostre mapa de processos. Com dèiem, la forma de caracteritzar un procés, com a mínim, hauríeu d'incloure el control documental del procés, qui elabora, revisa, aprova, el control dels canvis i aquí es distribueix el procés. L'objectiu que persegueix el procés, determinant què fem en el procés, per a què i per a qui és el responsable o propietari del procés, de les persones que intervenen, quines són les funcions i responsabilitat, el quadre resum de les entrades que ens proporcionen els nostres proveïdors, que recordeu que poden ser proveïdors externs o poden ser altres processos, i després les sortides que proporciona l'activitat del procés i a qui s'adreçaran, el que anomenem clients, que poden ser persones o bé altres processos. Un altre element que hem de destacar és decidir si farem procediments documentats o no. En aquest cas, hem pensat que és convenient definir el procediment d'assessorament i el procediment de reconeixement, activitats que es poden fer conjuntament o bé de forma separada. Molt important és definir la característica de qualitat del procés i quin és el criteri d'acceptació, és a dir, aquell punt a partir del qual el procés deixarà de ser de qualitat i, per tant, haurem d'obrir una no conformitat per tal de verificar què és el que ha succeït i què ha permès que el procés quedi descontrolat. També indicarem quina és la meta per a l'objectiu del procés per a aquest any, és a dir, els indicadors anuals que perseguim que obtinguin els processos, els recursos del procés,
la infraestructura necessària, la documentació de referència, les normatives que guien l'acció, els registres que proporciona el procés i les variables de control. Després d'assegurar l'operació del procés i d'haver obtingut els resultats, aquest procés el podem millorar si verifiquem les interrelacions, és a dir, les entrades i les sortides. Disposem de dues eines habituals en el nostre entorn, que són l'auditoria i l'autoavaluació. Ens centrarem en aquest últim instrument per fer aquesta operació. Com es pot veure en aquesta diapositiva, simplificada, els processos no treballen de forma aïllada. Per això destaquem la importància d'analitzar la interrelació dels processos. Amb aquest exemple de fitxa, controlarem el procés. Cal assenyalar la necessitat d'establir indicadors de seguiment per assegurar que el procés està controlat en totes les seves fases i que no arribarà al final de curs sense que tinguem un control acurat del desplegament del procés. Amb aquest exemple que veiem ara, podem de forma senzilla avaluar les entrades del nostre procés. Les podem puntuar, per exemple, en una escala de l'1 al 5, i determinar les millores necessàries, si escau, prioritzant amb una lletra de alta o baixa la necessitat de posar en marxa les accions proposades. Ara avaluarem les sortides del nostre procés, posant el focus en l'eficiència del nostre treball. La pregunta serà: els resultats del nostre procés han estat satisfactoris en relació als recursos que hem proporcionat? És el que anomenem el concepte d'eficiència. Igual que en el cas anterior, detectarem les àrees de millora i la prioritat de les accions que hem de desenvolupar per millorar els nostres resultats. La potència d'aquest exercici ve determinada per la doble avaluació de cada element del mapa de processos, ja que les nostres sortides, alhora, seran avaluades per al responsable del procés al qual li proporcionem les entrades del seu procés. Si l'avaluació és molt baixa, tindrem un problema d'eficàcia. I si les avaluacions són dispars, tenim un problema d'harmonització de criteris d'avaluació. O el que és pitjor, tenim interioritzades una missió i una visió de l'organització diferent. Caldrà, doncs, revisar la direcció estratègica del centre. Cal vigilar la forma en la qual fem públics aquests resultats, ja que estem avaluant els resultats dels processos i, per tant, d'alguna manera, estem avaluant el resultat de la feina d'altres responsables del procés. Si no es fa una comunicació d'una forma acurada, es poden ferir susceptibilitats. És, per tant, important ser curosos a l'hora de portar a terme aquest treball. Per últim, un exercici estratègic que hauríem de fer, almenys en un període de 3 o 4 anys, els responsables de cadascun dels processos, és realitzar la DAFO del nostre procés. És a dir, observar les oportunitats que ens proporciona l'entorn, les amenaces, els punts forts i les debilitats de la nostra àrea de treball. Cal recordar que no només hem de treballar en la millora contínua del procés, sinó que també hem d'innovar. Aquest exercici és una fórmula que ens pot ajudar a descobrir importants salts qualitatius en la gestió dels nostres processos. La fitxa presentada ens facilita el control d'aquesta activitat. Com veiem, a partir de la valoració dels elements que hem dit abans
de la LAFO, podem determinar quines són les accions i controlar-les. D'aquesta manera ens ajudarà a realitzar aquesta gestió. Els enllaços que us posem a continuació disposeu de material de suport per a la gestió de processos. Si en teniu dubtes, els nostres coordinadors de les xarxes us podran assessorar. Bona feina!